tapes i cervesa per menys de 2,50 €. Aquesta és la recepta de l'èxit de la iniciativa de Tapes Barcelona, que torna aquesta primavera amb 41 bars i restaurants que us proposen les seves millors creacions gastronòmiques. Una tercera edició amb tapes com va per tu, Santi, un emotiu record del cuiner del Bar Raval, el xef Santa Maria. Bueno, aquesta tapeta que anem a fer ara serà una mica doncs, en memòria del gran mestre, o el meu gran mestre, Santa Maria. Aquest plat és un ravioli de gamba amb bolets, farcit de bolets, amb una vinagreta de cibulet i d'anet, eneldo. I va per tu, Santi. Amb ingredients exòtics o de tota la vida, cada restaurant s'empesca la seva tapa ideal. Hem fet un guacamole de plàtano, perquè, bueno, perquè ara amb el temps que ve doncs és una tapa molt refrescant i canviem una mica l'estil, no? És una tapa molt, que queda molt, quan acabes de menjar-te la quedes molt, molt bé, o sigui, no t'empaleguen i queda molt, molt suau. Aquestes tapes són de queso de cabra, con empanar con sésamo, y después con cebolla caramelizada y tapenade con campari. Es que me gusta porque con combinado de dulce y salado y sale bien. Hemos tomado una en el número 19 y otra aquí en el 10. Era un montadito de sobrasada con queso brie y miel. Muy bien, muy bonita. Muy buena. Muy buena. Y esta muy fresca. Hoy voy a comer yo de tapas. O sea que hasta donde los pies y el estómago nos aguanten. Teniu fins diumenge per degustar qualsevol d'aquestes creacions, però no us oblideu de votar la que més us agradi.